Hola, ¿qué tal? Bienvenidos, pasa. Y acabamos de merendar y ahora nada, ahora vamos a hacer las mochilas y ya nos vamos a entrenar. It's nice. He's experienced with all this stuff. He helps me out, cooking, cleaning, getting around. He speaks English very, very well, and I try to get him to help me with some Spanish. Tots dos han arribat aquest estiu a Mallorca. Són un gallec i un americà de Nova York. En John passa hores veient sèries a l'ordinador i estudiant espanyol. N'Antonio continua amb les seves classes de dret. Sí, yo siempre estoy con los cascos y nunca escucho, que ya lo aguanto bastante, ¿sabes? Ya, a entrenar. Vamos, Antonio. Vamos, John. També comparteixen cotxe i normalment condueix n'Antonio perquè en John està basat als cotxes automàtics. I'm waiting. How was that? Amazing. La bona sintonia entre tots dos també es nota a la pista. Este fin de semana me asistió muchas veces y la verdad es que es un chico estupendo, estoy muy a gusto en el piso y en el campo. Ya estamos adaptándose un poquito al baloncesto europeo aún, pero tiene potencial para llegar a ACB y seguro que lo hará. Being my first year, there's definitely a transition going on for me. But I mean, one of the biggest differences definitely is a 24-second shot clock. The game's a lot faster. It's very tiring. 24 segons són pocs comparats amb els 35 de la divisió tercera de la Lliga Universitària dels Estats Units, que és on ell jugava fins ara. Pantin sí que és tot un expert en l'Alep. L'any passat, amb l'Azpeitia, va ser el segon millor jugador de la Lliga regular. Enguany, encapçala la llista d'MVPs. Aquest cap de setmana ha fet 40 punts de valoració. Lo que quiero este año es ascender, ganar, ganar y ganar, y las estadísticas un poco me dan igual. Però les estadístiques diuen que ell i en John són per ara els dos millors de l'Alep Plata. L'americà va fitxar a l'estiu pel CAI Saragossa i ha vingut cedit aquesta temporada. I'm enjoying it. You got the young guys on the team, then you got the older veterans like Israel Pompin and Jason Blair to kind of help you out and show you the ropes. So it's been a great time for me, a great learning experience. Són les dues estrelles del Palma Air Europa, l'equip líder de l'Alep Plata.